La Galeria d'Art Christie's de Nova York subasta un banc de Gaudí de l'església de la Colònia Güell de Santa Coloma de Cervelló. És una de les poques obres de l'artista català que estan al mercat i atenció perquè se li havia perdut la pista fa 40 anys. Tenen la forma sinuosa que delata a Gaudí, tot i que aquests no són originals. Són rèpliques que ofereixen seient als visitants de la cripta de la Colònia Güell. No són bancs còmodes. Gaudí els va dissenyar perquè els feligresos estiguessin atents a la missa. En van carregar 20, però a 5 se'ls va perdre la pista. Estuvieron en la colonia hasta el año 70 y pico, en que un coleccionista le ofreció comprárselos al párroco. El capellà els va vendre per 10 milions de pessetes. Expliquen els estudiosos de Gaudí que va donar aquests diners als treballadors de la Colònia Güell perquè poguessin comprar-se una casa en plena crisi del tèxtil. La història dels bancs ha estat sempre rodejada de llegenda, però amb el temps s'ha anat sabent on van anar a parar. Hi ha un al MoMA de Nova York, un altre al Museu d'Orsay de París, un altre el va adquirir un col·leccionista en una subhasta fa 2 anys. Va pagar gairebé 400.000 euros. El més curiós és que aviat el banc podria exposar-se a Dubai. Aquesta vegada el preu de sortida està entre 145.000 i 220.000 euros. La cotització de Gaudí va subiendo continuamente, però el tema de la crisi econòmica serà el que determine segurament el preu definitiu. Com el banc no està en Espanya, és probable que suba més la cotització. No se sap on està el cinquè banc. Potser caldrà esperar a una altra subhasta perquè surti a la llum. Doncs hi tornem a les 4. Ara us deixem amb el temps. Fins després.